melhor o espelho, vou ter que o sacar. Pois que pode cair. Pode cair. Estic superagraït amb tot el país que s'ha volcat avui aquí per donar-me tota la força necessària. Représentant l'Andorre, Rohan Verdú. Així que superfeliç, molt orgullós de representar Andorra, tots els joves, donar-los ànims, inspirar-los a lluitar, perquè és possible i estic superagraït. I'm joined by Executive Vice President Maroš Šefčovič. We have finalized the negotiations, having reached a well-balanced agreement that will allow